Partit complicat, partit fora de casa, no sé com valores el Figueres, sobretot el rival. Valoro bé, al final sí que és cert que van començar, sí, van perdre el primer partit, però després van encadenar 3 victòries seguides i després sí que és cert que els últims 5 partits només ha guanyat un, i ha perdut 4, però bueno, al final és un equip que recuperarà jugadors, tornaran a jugar, intuïm com van jugar a l'inici i crec que serà un partit complicat per nosaltres, perquè al final tots ho són, però bueno, maco de jugar. Què et preocupa, sobretot el Figueres? Al final de tots els rivals et preocupa tot. Tots els equips tenen molt bons jugadors, ells tenen un punta que està bé, que és un molt bon jugador, m'he enfrontat amb ell ja quan ell estava al Girona i és habilidós, és ràpid per caure als espais, és un bon futbolista. Després per dins tenen jugadors de molta qualitat, que poden fer moure l'equip molt bé i a darrere, bueno, sí que és cert que els últims partits, quan jugaven amb 4 a darrere, doncs, no han tingut la contundència potser, però sí que és cert que és un equip que si torna als 3 centrals doncs serà molt competitiu. Més enllà del Figueres, nosaltres portem 2 ensopegades consecutives, suposo també anímicament cal que l'equip es recondueixi mentalment, no sé si et preocupa el fet que l'últim partit no es va estar del tot malament, igualment es va perdre, no sé si et preocupa que anímicament l'equip estigui una mica baix. No, perquè també se'ls va dir als jugadors que sí que és cert que perds i al final ningú li agrada perdre, però prefereixo perdre d'aquesta manera que no perdre un altre partit com el dia del Gavà, potser que no vas acabar de fer-ho tot el millor possible, o partits que vas guanyar que no et mereixies guanyar, crec, com el dia del Prat, que crec que el més normal era un empat, igual que el dia del Terrassa, que guanyes aquí 2-0 i crec que el Terrassa va ser molt superior a nosaltres, però bueno, al final la lliga és molt llarga, hi haurà partits que jugaràs molt bé i no aconseguiràs guanyar, hi haurà partits que jugaràs malament, com ens ha passat, i guanyar. El que necessitem ara és, sobretot quan vens de no guanyar durant 2 setmanes, doncs intentar treure els 3 punts. Conegut aquesta setmana la baixa de Quintiato i Teiro, no sé com t'afecta a tu personalment, a l'entrenador i a la plantilla, aquesta baixa en concret de Teiro. Bueno, afecta lo just també, perquè al final el Jorge és primer que, a part de ser jugador, era amic meu, que ens coneixem des de fa 20 i molts anys, i estava aquí en una situació, que tenia la filla a Mèrida, que cada dia parlava amb la nena i la nena li plorava al telèfon, i hem intentat que anés aguantant, però al final s'ha de ser persona primer i el club li ha dit que cap problema, que ho enteníem, ens fot perquè és un molt bon jugador, però al final s'ha de ser una mica coherent i crec que és el millor per ell. Alguna incorporació prevista per suplir-lo? És com tot, nosaltres rastregem el mercat i intentarem veure si hi ha jugadors capacitats per venir i que vulguin venir. Nosaltres intentarem, si es pot, firmar, i si no, amb els 21 que hi ha ara mateix estem molt contents. Perfecte. Vale?